Els adolescents i les seves famílies tindran a partir del maig un nou espai de referència on rebre informació, formació i orientació per acompanyar-los en aquesta fase de la vida. És el centre per a famílies amb fills i filles adolescents situat a la Sedeta. Un espai d'acollida a les famílies, als pares i mares, que se sentin doncs, que necessiten doncs, una atenció per orientar amb el seu fill adolescent. Creiem que es funcionarà també molt en base doncs, a la demanda i sobretot la valoració del professional serà qui derivarà altres recursos que existeixen. El centre oferirà dos tipus de servei que treballaran de manera complementària. D'una banda, el centre per a famílies ajudarà els pares, mares i tutors a entendre el procés vital dels adolescents i donar-los eines per relacionar-se i conèixer millor els joves. De l'altra, l'espai Aquí t'escoltem, dirigit especialment a adolescents d'entre 12 i 20 anys, oferirà tallers, activitats de grup o assessorament individualitzat. I en aquest sentit era una manera de completar aquest servei dirigit precisament en l'àmbit de connectar amb l'adolescent, de resoldre les seves pròpies preocupacions, d'orientar en aquests moments més concrets, més específics i, sens dubte, en poder-ho coordinar amb la resta de serveis que estem donant. Aquest serà el primer centre municipal integral per a famílies amb fills i filles adolescents, però hi ha altres punts. Aquí t'escoltem, els espais per a joves de Garcilaso, les Bases i Palau Alòs.